l'habitatge digne té que complir unes condicions d'habitabilitat i està penalitzat, a més a més, entre 90.000 i 900.000 euros, perquè és una falta gravíssima, quan es donen situacions d'infrahabitatge. Els grans tenidors no poden desahuciar, no poden llançar a famílies, unitats de convivència, sense rellotjar-los en altres de les seves propietats.